sé què faré. Pol·linitzaré aquestes floretes. Ei, un moment! Ah! Ai! On és l'Steven? Ai! On és l'Steven? Ajudeu-me! Ai! Em disculpeu? Ah! Puixeu-me d'aquí! Calleu, calleu! Ai! Calleu! Ai! Ostres, tu! Barry, algun problema amb l'escena? Buf! Steven, això no rutlla. No anem pas bé, així. Deu fer més de 50 graus dins d'aquest cap. Aquest atrecho és una porqueria. Tu saps de què estava fet, l'ET? De què? Estava fet de plastilina i filferro. T'asseguro que no ho sabia i celebro que hagis tingut tants èxits. Gràcies. Però dubto molt que els espectadors s'arribin a creure que sóc una abella. D'acord, mira, fem-ne uns dibuixos animats. D'acord. La fem amb dibuixos! Sap dibuixar algú, aquí? Jo. Vaja, ho hauria d'haver fet així des del principi. Ara ja puc actuar. Volar! I fer acrobàcies! Quina por! A veure com ho fa això l'Spielberg amb plastilina i filferro.